El president de la Generalitat, Ximo Puig, ha presentat la programació de la setmana del 9 d'octubre, així com el cartell que este any representarà la festa de tots els valencians i valencianes. Els representants de TVAP, l'Associació de Televisions Valencianes de Proximitat, i entre ells el gerent de Ribera Televisió, Rafael Guardiola, hi van estar convidats a l'acte. I és que TVAP estarà al costat d'esta commemoració i, per tant, jugarà un paper clau en la difusió de la programació del 9 d'octubre. Vull agrair en esta presentació als mitjans de comunicació que avui estan ací i que acostaran esta festivitat a les cases de tots els valencians. El que volem és que realment la cultura sigui qui transparente la nostra identitat a través de la celebració. Segons va explicar Puig, estem davant d'una programació que pretén enfortir la unitat dels valencians per aconseguir les seues reivindicacions. Este 9 d'octubre no és un 9 d'octubre qualsevol. No ho ha de ser. No ha de ser perquè hem de reforçar la nostra unitat com a poble per tal de superar entre tots i totes el problema valencià. L'infrafinançament, la infrainversió i el deute històric són algo que no forma part del nostre ser ja, indefectiblement, d'una manera determinada com a poble, sinó que aquesta injusta motxilla el que hem de fer és deixar-la de carregar per al nostre esdevindre. Per això el 9 d'octubre és moment de festa i de reivindicació. Eixa unió de tots els valencians i valencianes es representa enguany al cartell que anuncia el 9 d'octubre, elaborat per professionals valencians i triat per un jurat. I el reto ha sido generar 4 carteles, Generalitat, Castellón, València i Alicante, con una estructura similar, però que expressen les singularitats de cada província. Para nosotros, desarrollar la imagen institucional del 9 de octubre ha sido una experiencia muy bonita. Hemos disfrutado mucho con un encargo que era un reto. Per primera vegada, la Generalitat i els ajuntaments d'Alacant, Castelló i València compartiran una imatge comú gràcies al treball d'Hernández i Ferrandiz. Per això, la directora general de Relacions Informatives de la Generalitat, Marta Hortelano, va demanar junt al president Ximo Puig la presència dels regidors dels 3 ajuntaments. És visible que volem expressar-nos des de la diversitat, però tots a una veu. I sí, volem que este 9 d'octubre siga un 9 d'octubre d'unitat i de cohesió. Hi haurà una agenda simultània en les 3 províncies, en totes les comarques, en espectacles musicals i artístics, molt especialment en les 3 capitals, als quals ajuntaments els reitere el nostre agraïment. Com ja és tradició des de 2015, les portes del Palau es tornaran a obrir per a tota la ciutadania que podrà visitar-lo. A més, este any la seu del Consell tindrà un anfitrió especial, el rei Jaume I, interpretat per Eugeni Alemany. El pròxim 1 d'octubre, durant la primera jornada de Portes Obertes, serà el guia de tots aquells que s'acosten a la seu de la Generalitat. A més, tots els matins, de dilluns a divendres, 3.000 xiquets i xiquetes de col·legis de primària de tota la comunitat coneixeran també el Palau. Al poble, perquè són del poble, i que estos palaus, com va fer l'Ajuntament de València només inicialment i com han fet els altres ajuntaments, són única i exclusivament de la gent. I per això, estos dies ben especialment, van estar obertes totes les portes de tots els palaus que tenen a veure la Generalitat i les nostres institucions. La programació, que comença el dia 1, es prolongarà fins el dia 9. 9 dies per al 9 d'octubre, han destacat des de la Generalitat. La cultura serà la protagonista en tots aquells actes programats que van des de concerts, passacarrers, exposicions, passant també per espectacles pensats per al públic infantil, entre moltes altres activitats. 9 dies del 9 d'octubre, més d'una trentena d'actes lúdics en aquests 9 dies, culturals, artístics, festius, gastronòmics, històrics, de matí i de vesprada, en la cooperació de totes les institucions, en activitats ben diverses, com l'homenatge d'aquest any, molt especial, a Blasco Ibáñez, en el seu any commemoratiu. Deia Joan Fuster que la bona cultura ens ajuda a comprendre un poc millor el món a través de la paraula, de la mirada i, sobretot, de la nostra capacitat per a dialogar i escoltar als demés. Això és la manera, l'esperit en el que volem este 9 d'octubre. A més, durant el cap de setmana del 7 i el 8 d'octubre, els carrers i places dels voltants del Palau acolliran distintes actuacions musicals i teatrals a l'aire lliure que tindran en la nit màgica el seu punt culminant. Una nit que inclourà la segona edició del videomapping projectada sobre la façana de la Torre Vella del Palau.